L'obra gràfica de Dalí encara està per estudiar. La Fundació Gala Salvador Dalí està fent un esforç titànic per fer un catàleg raonat, perquè de la Santíssima Trinitat dels nostres artistes, és a dir, Picasso, Miró, Dalí, Dalí és el que té el corpus gràfic encara per estudiar. Per què? Doncs perquè en part ell mateix, en vida, va entendre el gravat com un apèndix de la seva obra pictòrica, com passa amb l'escultura, a la qual li donava la màxima importància. Dalí va ser un gran artista del surrealisme, com tothom sap, però tenia una concepció de l'art acadèmic i, per tant, l'obra original era més important que l'obra gravada. Què passa? Que ara hi ha una amalgama d'obra de Dalí que s'ha de classificar, que s'ha d'estudiar i que a poc, a mesura que passa el temps, va evolucionant també la historiografia i va podent situar cada obra allà on ha d'estar. Com en aquesta peça La vinya escollida de 1967, plena de vida, plena de color, que veiem un Dalí, curiosament, que va fer aquests gravats pensant en il·lustracions de llibres. En aquest cas de la Bíblia, però també ho va fer amb la Divina Comèdia, amb els cants de Maldonor. És a dir, amb Dalí hi ha aquesta relació text-imatge que és importantíssima i que li servia com a exercicis d'il·lustració de totes aquestes grans obres de la literatura universal. A mi el que més m'interessa és que aquest Dalí és poc conegut i, a més, ha inspirat altres artistes de la modernitat. Per exemple, hi ha una gran connexió entre les il·lustracions que està fent actualment Miquel Barceló d'obres com la Divina Comèdia, com el Faust de Goethe i tantes altres, amb les obres que havia fet Dalí fa 50 anys. Per tant, l'art al final hi ha una connexió que es va generant causa-efecte i que a mesura que anem coneixent aquest Dalí gravador el veiem que és més interessant i és més precursor de les idees i de les formes que avui tenim.